Bueno, en primer lloc volia agrair-vos de tot cor a la Mancomunitat, a l'Ajuntament de Catadau, a l'Associació de Futbolistes de València, de la que forme part. Moltes gràcies per aquest reconeixement, per fer-me sentir tan important. Per a mi l'orgull més gran que tinc o que he aconseguit en la meva carrera és l'estima i el suport de tota la gent valencianista i de tots els valencians. Per a mi és el més gran i és un honor poder compartir el dia d'avui amb vosaltres.